Barcelona, 14 d'octubre de 1972. Estimat Martí Pol, aquests darrers temps he tingut notícies vostres a través de l'amic Serrate. El cert és que tardo gairebé 2 mesos a contestar la vostra tan cordial i molt agraïda carta del 21 d'agost darrer. Deuen ser els anys, però cada dia em costa més d'escriure, fins i tot quan es tracta d'adreçar-me a un amic com vos, a un home com vos a qui estimo cada dia més. Potser la dificultat prové precisament d'això. Cada cop més les paraules em semblen insuficients i, pitjor encara, falses. La virtut que sovint tenen les nostres idees i els nostres sentiments s'esbrava o es mistifica en fer-se llenguatge concret i gramatical. L'art, que és una de les grans exclusives de l'home, resulta també, en definitiva, una terrible servitud. Ens deshumanitza en posar en marxa les argúcies i els tripijocs inevitables paràsits de la cultura. Em penso que m'enteneu. Amb tot, us vull dir, sense ni ombra de falac, que la vostra fàbrica és un exemple colpidor i raríssim de limpidesa expressiva, de profunda sinceritat literària. Ho veig així. Em sembla que sou un dels esperits més genuïns que conec, un esperit que ha pres de vèncer moltes temptacions. Bé, preneu-vos-ho com us plagui. Sí, provaré de prologar la vostra antologia. Ara hi estic ben resolt perquè veig que la cosa us plau. Dubto, com sempre, dels resultats. Darrerament, com us acabo de dir, estic força espès. Però el cas m'atreu. Voldria escriure unes paraules que fossin un vot. Res més. Un home, un vot, eslògan de la democràcia. Un vot, dic, a favor de la genuïtat de l'escriptor que intenta ser consciència pròpia i dels qui la tenen esmossegada, ofegada, buscada o simplement entelada per unes circumstàncies atàviques, etc. Un vot contra la literatura de classe, tant si és de lluïment, esteticista, com si és demagògica, d'auxili als humiliats i prodigada des de l'altra banda de la barrera. No cal pas que us digui com desitjo que la vostra salut us causi les mínimes mortificacions. Veig que no heu deixat de treballar a la fàbrica i que escriviu. És la terapèutica millor. I això és el que volem tots els que us estimem de debò, que no som pas pocs, sa o malalt. Espero els vostres papers i us envio una abraçada ben estreta de germà gran. Joan Oliver.